Història, natura i un dels millors paisatges de la Costa Blanca. Són els atractius ingredients de l'ascensió al Cap d'Or i la seva torre vigia. Una ruta fàcil per a tota la família i perfectament senyalitzada. La ruta comença a la platja del Portet i seguint pels carrers de les urbanitzacions. Les senyals ens portaran fins a l'inici de l'ascensió. El sender continua per impressionants penya-segats fins a arribar al cim, on hi ha la Torre Vigia. Construïda al segle XVI per l'arquitecte italià Antonelli, sota el mandat de Felip II, la seva funció era la d'albergar una companyia de soldats que vigilaven les costes davant l'arribada dels pirates berberiscos. La torre té 11 metres d'altura i és tota massissa, sense porta d'entrada. Només es podia accedir amb una corda llançada des de l'interior. Sobre el Cap d'Or descobrirem la bellesa de la costa de teulada moraira, amb panoràmiques impressionants obertes al mar que ens acosten al veí Penyal d'Ifac o a la Serra de Bèrnia. El premi a aquesta senzilla ruta és un paisatge difícil d'oblidar.